Fènix 1123. El meu proper projecte cinematogràfic és un projecte que va néixer l'any 2005 després de que tots ens assabentéssim del que li van fer a l'Eric Bertran quan tenia només 14 anys. L'Eric Bertran era un nen amb un somriure d'orella a orella, no és que l'hagi perdut del tot, ja ho veieu, però era un nen terriblement feliç aquell estiu, era un estiu amb molt de sol, i a Lloret li agradava molt anar amb bici, sortir amb els companys, i també l'internet. Era un nano que des de ben petit va veure que això de l'internet tenia moltes possibilitats i va crear una web. Com en aquella època estava enganxat al Harry Potter, com tants altres crios del país, la seva web la va dedicar al Harry, però defensant els seus ideals. I per tant la va titular L'Exèrcit del Fènix, inspirada en la novel·la de Harry Potter i l'Ordre del Fènix. El que no sabia l'Eric, que li passaria el 15 de setembre del 2004, aquell 15 de setembre encara no ho sabia, perquè va decidir fer una cosa molt simple, que és agafar i enviar uns mails a uns supermercats demanant l'etiquetatge en català. L'Eric, que era un nano molt observador als seus 14 anys, va dir, ostres, aquesta gent quan fan marca blanca ho posen en anglès, en francès, en croat, en maltès, en bielorrus, diu, però el nostre idioma no hi és, diu, calla. I va fer una carta bastant educada on demanava en espanyol, una carta escrita en espanyol i un espanyol molt correcte per un nen de 14 anys, això ho podríem lligar amb l'immersió lingüística. El teu espanyol, punyetero, era molt bo, no sé com està ara, però l'has perdut una mica. Però llavors l'escrivia bastant bé per tenir 14 anys i els hi va escriure una carta molt innocent, molt entranyable, una carta meravellosa, diria jo, des d'ara, demanant l'etiquetatge en català i que respectessin la nostra nació i que respectant-nos mútuament acabava la carta dient segur que ens entendrem. Una setmana més tard, 30 homes de la Guàrdia Civil de la Brigada Antiterrorista de Madrid van aparèixer a casa seva abans de les 12 de la nit i el van acusar formalment de terrorista informàtic per haver enviat aquest mail. A l'Eric el volien tancar 8 anys en un reformatori per enviar un mail que demanava l'etiquetatge en català. Si avui aquí us estic presentant la història d'aquest home, que ara ja és un home de 21 anys, és perquè la història de l'Eric és alliçonadora. L'Eric era un petit David contra un Goliat immens, que és l'estat espanyol i el seu sistema jurídic i penal, i va decidir no arronsar-se. Va decidir no demanar perdó, per cert, com va fer el Cesc Fàbregas fa poc per agafar una estelada. Ell va decidir que no demanaria perdó i que qui tenia el problema no era ell, sinó l'estat espanyol. I amb la seva fermesa, la seva decisió i la seva heroïcitat d'anar a l'Audiència Nacional i defensar el que li semblava que havia de defensar, el va acabar portant que l'Audiència l'inculpés no només d'amenaces terroristes basades en el mail entranyable que us he comentat al principi, sinó també d'exaltació al terrorisme i d'ultratge a la bandera espanyola, perquè l'Eric tenia a la seva web unes banderes espanyoles cremant-se, com tenen tots els diaris del món quan fan una portada amb una bandera d'un país cremant-se, simplement la mostrava. Aquest cas em va colpir tant, la personalitat de l'Eric em va semblar tan exemplar, ara que està tan de moda dir l'exemplaritat del Guardiola i tot això, aquell nen de 14 anys absolutament anònim que sense demanar res a canvi va decidir defensar la nació com ho han fet altres patriotes al llarg de la nostra història, em va semblar mereixedora d'una pel·lícula. La pel·lícula m'ha costat molt. Han sigut quasi 5 anys d'escriptura de guió perquè és una història molt complexa, una història on no vull fer enemics de la gent que ja és dels nostres, una història que fica el dit a la llaga que més cou a l'estat espanyol, que és la seva catalanofòbia i el seu feixisme que no ha canviat gens respecte a la nostra nació i la nostra llengua. Aquesta pel·lícula aprofita com el siatxo o fujitxo, hi ha un art marcial que aprofita la força del contrari per crear més mal. Algú de vosaltres em pot dir el nom, algú sap això, però sabeu de què us parlo. Doncs volem aprofitar tot l'odi de l'estat espanyol, tot l'odi del Guàrdia Civil, tot l'odi d'aquella fiscal cap a l'Eric, cap a la nostra llengua, aprofitar el seu odi i la seva força per fer una pel·lícula que desperti consciències i que ens faci pensar si l'actitud de l'Eric va ser la correcta o no ho va ser, i que ens faci millors. Perquè jo estic convençut que el cinema serveix per entretenir i per passar una bona estona, però el cinema també serveix per denunciar i per fer societats millors.
Jim Sheridan fa anys va fer una pel·lícula que es deia En nombre del padre, no sé si la recordareu, on dos pobres desgraciats irlandesos van ser acusats injustament i tancats a la presó durant 15 anys perquè el govern britànic i l'imperi britànic va decidir que aquells eren els culpables amagant proves. Per sort, l'Eric, gràcies a la seva mare i al seu pare i a la seva família, va lluitar i no el van arribar a tancar a la presó. Però jo estic convençut que si l'Eric hagués estat d'una altra manera i s'hagués arronsat, avui potser encara ara el tindríem tancat en un reformatori per un estat espanyol repressor i que sembla que en 35 anys de democràcia no ha après a respectar allò que és Espanya, entre altres coses, un estat plurinacional. Per tant, us animo a tots aquells que voleu col·laborar amb la nostra pel·lícula a passar pel nostre xiringuito, que jo personalment us explicaré la història. I per què passa això? Doncs perquè, com sabeu, estem en un moment de crisi, estem en un moment on aixecar una pel·lícula és difícil i perquè em sembla que el tema toca prou la sensibilitat del nostre poble. Si m'ajudeu a finançar-la comprant anticipadament 2 entrades a 10 euros, que us surt a compte, punyeteros, perquè quan aneu a veure la pel·lícula, que hi anireu tots, que sou tots uns malaltons d'independentisme, us costarà 8 euros per barba, per tant, és que no sabeu de què us parlo, perdoneu. És un micromecenatge, és una història una mica complicada, però que en el xiringuito us l'explicaré. En definitiva, apel·lem a la vostra generositat per tirar endavant aquest projecte amb aquest micromecenatge. I ara sí, ja callo i us passo la paraula a Eric Bertran, protagonista de la història. Hola, bona tarda, em sentiu bé? Ara em penso que ja comencen el concert, haurem d'anar ràpids. Bé, moltes gràcies a tots per ser aquí, m'alegra molt que aquest projecte cinematogràfic aixequi interès, perquè realment, com comentava el Joel, crec que és una molt bona pel·lícula i crec que ja som un país prou madur com per fer una pel·lícula d'aquestes característiques que parla d'actualitat sense complexes, no? Es podrien fer moltes pel·lícules parlant de Catalunya i del nostre procés d'independència, dels atacs d'Espanya cap als catalans. Es podrien fer moltes pel·lícules i aquesta és una d'elles, no? I és una d'elles que pot servir realment perquè molta gent a Catalunya que no coneix la història, molta gent a Catalunya que encara no és independentista, però sobretot perquè molta gent fora de Catalunya que no té ni idea de la relació Catalunya-Espanya, de que Catalunya és una nació i de que vol ser un estat propi, doncs aquesta pel·lícula els hi pot ajudar a explicar i a entendre-ho. Per què? Perquè estem parlant d'un cas insòlit, on una brigada antiterrorista d'un estat, suposadament democràtic, una brigada antiterrorista que al capdavant tenia el ministre de Justícia, l'aleshores socialista López Aguilar, una fiscal amb ganes de tancar un noi de 14 anys per demanar l'etiquetatge en català, una cosa que els alemanys tenen etiquetatge en alemany, els espanyols tenen etiquetatge en espanyol, nosaltres volem etiquetatge en català. Si demanéssim alguna cosa que els altres no tinguessin, doncs que demanem una cosa que precisament tots els estats del món democràtics i normals tenen, i totes les nacions també, i nosaltres ho volem, no per ser més, per ser iguals que la resta.